sòls agrícoles mediterranis acostumen a presentar problemes importants d'estructura, dèficit de matèria orgànica, fertilitat i biodiversitat del sòl, així com presència destacable de substàncies contaminants provinents de l'aplicació de pesticides i fertilitzants derivats de la contaminació o desequilibris de l'aigua de rec i de l'entorn. Més enllà dels problemes que això ocasiona a la productivitat agrícola, aquesta situació posa en risc la salut de les persones, el medi ambient i afavoreix el canvi climàtic. Aquests problemes, entre d'altres, són solucionables o bé es poden pal·liar a partir de l'aplicació del biochar, un material molt versàtil i sostenible produït a partir de la combustió de restes vegetals de proximitat, fet que afavoreix l'economia verda i social. El projecte demostratiu que aquí es presenta té per objectiu difondre els múltiples usos i beneficis del biochar entre el sector agrícola, per tal de popularitzar l'ús d'aquesta tècnica a nivell català. Però, què és el biochar? L'Anna ens ho explica. Podríem dir que el biochar és bàsicament carboni, un 70-80%. Aquest carboni es troba formant anells de 6 carbonis en forma de rusc i configurant una sèrie de làmines densament empaquetades, similar al que podria ser el grafit. També hi ha altres elements presents, més minoritaris, com pot ser l'oxigen, el nitrogen, el fòsfor i el sofre, que es pot trobar bé integrat a dins de l'estructura o en forma de grups funcionals. Químicament, el biochar és un material molt estable que pot durar centenars d'anys. Ara bé, en funció del procés productiu d'aquest biochar i també de la biomassa a partir de la qual s'ha produït, podem tenir biochars de característiques molt diferents. Per això és molt important passar per una caracterització de laboratori i és de molt interès que aquest laboratori ajudi a millorar els processos productius i també la selecció de biomasses més adients per a trobar biochars de qualitat. Pel que fa a les propietats del biochar, la més destacable segurament és la seva elevada porositat. Hem de pensar que el biochar en un 80% és buit i aquesta elevada porositat té poros de moltes mides diferents, alguns d'ells molt petits, de l'ordre de nanòmetres. Això fa que sigui un material molt poc dens, entre 0,3 i 0,4 grams per centímetre cúbic. També té un pH relativament elevat, 8-9 com a promig, i també té una elevada àrea i càrrega superficial, que això li mereix una de les propietats més interessants d'aquest material, que és la seva elevada capacitat d'intercanvi catiònic. Degut a totes aquestes propietats, s'han trobat moltes aplicacions pel biochar, referendades per la International Biochar Initiative. Algunes d'elles us en destacaré com 3 com potser les més interessants. Una d'elles és l'aplicació en agricultura, en general combinat amb un fertilitzant, com podria ser el compost, però també, per exemple, pel filtratge d'aigua, en substitució, podríem dir, del carbó actiu, ja que, degut a les propietats del biochar, té una elevada capacitat d'absorció de tot tipus de substàncies orgàniques, per exemple, com pesticides, també inorgàniques, com metalls pesants, i també té una elevada capacitat d'absorció de gasos. Això el fa molt interessant, per exemple, per disminuir olors en enllaços d'animals o també per disminuir l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, com pot ser el diòxid de carboni, el metà o els òxids de nitrogen. Així doncs, el biochar és un producte molt especial i amb moltes aplicacions. Però com pot el biochar contribuir a la fertilització i regeneració dels sòls? Bona part dels sòls agrícoles de Catalunya presenten símptomes de degradació associats a la baixa quantitat de matèria orgànica i a l'ús de maquinària pesada. Alguns dels símptomes d'aquesta degradació són la pèrdua de l'estructura i la compactació del sòl, que provoca al seu temps una disminució de la porositat i, per tant, una disminució de la capacitat d'emmagatzemar aigua al sòl. Per tenir sòls de bona qualitat, és a dir, sòls saludables, que puguin proveir a la població d'aliments també saludables, necessitem millorar la quantitat de matèria orgànica al sòl, l'estructura i la capacitat d'emmagatzemar aigua i nutrients. En aquest sentit, el biochar és un material molt interessant perquè, degut a la seva naturalesa porosa i de baixa densitat, aporta al sòl lleugeresa, aporta
porositat contribueix a que augmenti la macroporositat al sòl, que és allà on més s'emmagatzema l'aigua disponible per la vegetació, i al seu temps pot contribuir a la retenció de nutrients com el nitrogen, que pot ser fàcilment lixiviat. A més, aporta capacitat d'intercanvi iònic, que també afavoreix la retenció d'altres nutrients com el fòsfor i el potassi. El biochar és un material molt ric en carboni que a curt termini pot no aportar nutrients disponibles per a la vegetació. En aquest sentit, les mescles de biochar més compost aporten carboni al sòl i al mateix temps nutrients que poden ser assimilats per la vegetació. Les mescles de biochar i compost s'han demostrat molt interessants per augmentar la biodiversitat al sòl i l'activitat biològica dels microorganismes. Aquest augment de l'activitat biològica es tradueix en un augment de la mineralització de nitrogen i fòsfor i la seva disponibilitat per la vegetació. A més, a llarg termini, aquesta estabilitat del biochar contribueix al segrestament de carboni als sòls i a la lluita contra el canvi climàtic. Com ens ha explicat la Teresa, el biochar pot aportar molts beneficis al sòl. Però com es produeix el biochar? El biochar, que coneixem ara, té els seus orígens en el que s'anomena el carbó de formigueres. El carbó de formigueres és una tècnica ancestral que fins a mitjans anys 60 del segle XX es feia servir en alguns camps de conreu quan havien quedat esquilmats, que el que pretenia era aprofitar tota la brancada de les neteges dels perímetres dels camps, carbonitzar-les en format pila carbonera i després integrar-ho en el sòl. Aquesta tècnica es basa en un procés químic anomenat piròlisi, que el que fa és, amb l'augment de la temperatura d'aquestes restes vegetals, hi ha un trencament de l'estructura de les restes vegetals, separant el carboni, el vapor d'aigua i els gasos combustibles. Per produir aquest biochar, nosaltres actualment estem fent servir 3 tecnologies diferents. Una que es basa en una combustió incompleta, que ve a ser el que és la pila carbonera, que assoleix la temperatura de carbonització però no es consumeix la resta vegetal, el forn de doble combustió, que és aprofitar els gasos combustibles en aquesta piròlisi que allibera la llenya per cremar-los i assolir la temperatura de carbonització molt més fàcilment. I una tercera tecnologia és el forn Contiki, que és un foc molt oxidatiu que en un moment donat s'atura aquesta combustió afegint aigua en aquest forn, que el que fa és que s'atura completament la combustió i queda el carbó. Durant el projecte demostratiu a Can Moragues s'han creat 3 espais per acostar el biochar al sector agrícola català. El primer, un camp de secà on s'ha cultivat mostassa. El segon, un camp de regadiu on s'han cultivat cultius plurianuals com sàlvia i espígol i cultius de cicle curt com alfàbregues, enciam o carbassons. Al tercer espai hi tenim diversos tipus de carbonera per mostrar el procés de producció. En aquests diferents espais s'han realitzat moltes mesures dels sòls, aigua i creixement i producció dels cultius. En aquest projecte demostratiu hem volgut acostar el biochar al sector agrícola català. Ens hem centrat en 3 processos. Primer, el procés productiu. Després, la barreja del biochar amb el compost per fer la seva maduració. I finalment, l'aplicació d'aquesta esmena en els camps de cultiu. Hem habilitat 3 espais. Un espai de secà, on s'ha realitzat un cultiu de mostassa en un lloc amb molta compactació. També hem habilitat un espai agrícola pobre en matèria orgànica on s'han realitzat cultius de regadiu, alguns de cicle llarg com aromàtiques i alguns de cicle curt com carbassons i enciams, i també s'ha habilitat un espai productiu on s'ha pogut veure com es produeix biochar en 3 calderes diferents. S'han realitzat medicions en tots aquests espais que ens han permès veure com el biochar millora la descompactació del sòl, és a dir, ajuda a crear porositat, descompactar-lo i també ajuda a la millora de l'estructura i a la retenció d'aigua. També hem pogut veure com ajuda a la filtració i reté partícules en suspensió. Totes aquestes millores en el sòl i en l'aigua no s'han traduït
en unes millores en el creixement o en la producció agrícola. Això és perquè amb prou feines ha durat un any el període de proves i el biochar, com és ben sabut i es mostra a la literatura, mostra els seus millors efectes un cop ha envellit, ha evolucionat, fet que tarda diversos anys. Com hem pogut compartir al llarg d'aquest projecte, el biochar és un material molt versàtil, capaç de contribuir a la solució de molts processos agrícoles, com la descompactació del sòl o la filtració d'aigua. Alguns d'aquests efectes positius, però, necessiten diversos anys per poder-se traduir en millores en el creixement i la producció agrícola. El biochar és un producte prometedor, però encara necessita més recerca per comprendre millor la seva gran complexitat. Actualment, la seva implantació a Catalunya està principalment limitada per la baixa producció, fet que s'espera començar a revertir durant els propers anys.